Què tal? Tornem a passar pel Jardí de l'Alegria. Així estem, una nena en la motxileta, que va molt bé. No me fa mal l'esquena. Avui volia tractar un tema dedicat a les meves companyeres de maternitat, la meva tribu de criança. I és sobre les rabinaes dels xiquets xicotets. Quan s'arriben als 2 anyets, les seues ganes de fer coses superen a la seva capacitat de fer-les. O sigui, ells mos volen imitar, ells volen ser un més. Ells, doncs això, quan jo parle, ella també vol parlar, quan jo faig una cosa, ella també vol fer-la, però se donen compte que no poden. Per tant, al no poder, s'enfaden, se frustren. La tolerància a la frustració és un aprenentatge que no s'acaba mai. Cada etapa de la vida tenim que tornar a enfrontar-nos a diferents frustracions a les que no ens havíem enfrontat mai. No podem esperar a que els nostres xiquets toleren aquesta frustració ja. És important ensenyar-los com tolerar-lo. I com està això? Com se fa això? La cosa és aconseguir empatitzar en ells, veure-los des d'una visió, des dels seus ulls. És preciós veure la vida des dels ulls d'un xiquet, perquè és reviure la teva pròpia infància. I que està dins de nosaltres. Nosaltres som aquests xiquets i xiquetes que fórem quan nasquérem, encara que no ens en recordem. Continuem sent aquesta mateixa persona. I està dins de nosaltres. El que hem de fer és reviure. Fiquem-nos en la seva pell. Això és empatitzar. En el dia a dia n'hem d'intentar adaptar les activitats, els temps, n'hi ha que adaptar-los a ells. És precís. Hi ha vegades que se produeixen conflictes, però hem d'intentar minimitzar-los, anticipar-nos a aquests conflictes. Després, també, quan ja està ahí, quan ja s'han enfadat, quan ja s'han frustrat, la cosa és intentar que noten que els entens, que deixar-los que s'expressen, que expressen aquesta frustració. No minimitzar-ho, no dir, no passa res, o tonto, no te fiques així, o no te tires per terra, te vas embrutar. No, perquè així el que estàs fent és afegir més llenya al foc. I quan nota que l'entens, se calma. Li costa, però se calma. Ja se deixa abraçar, ja... I això que diuen és que quan l'agarren que plora més, o en ma mare, en sa tia, no plora tant. Això és perquè nosaltres té molta més confiança, pot expressar el que sent d'una manera més oberta, perquè és en nosaltres els que té i se vincle. Vinga, moltes gràcies. Adéu.